Molt amic de Joan Camp, perquè ens coneixem des de fa molts anys, que ell va localitzar el món d'internet a través d'un correu electrònic i vam començar a treballar juntament per això que mos he dit. Joan, després el presentaré a ell, aniré presentant un a un i ja diré tot el que fa. Aquest acte va al voltant dels Premis Honor, del podcast i les històries que sonen, que és un títol que a mi m'ha agradat. Totes aquestes iniciatives venen des de la Mira Magazine, si no m'equivoque, que podeu trobar aquesta revista fantàstica en el domini lamira.cat. I en el 2023 hem impulsat la segona edició del Premi Sonor de català en parte d'informació de Catalunya Ràdio, que ja és tota una institució. Arribarà a tindre aquesta iniciativa i cooperar en unes de les ràdios en català més importants que tenim en tot l'àmbit lingüístic, que és molt important. Bé, han premiat els millors podcasts en català i entre ells, clarament, a dos propostes de creadors valencians. De Parquineo. De Parquineo, que no està així. I després... Tenen un acte en Catalunya pensant. Avui tenen ells un altre acte, però això era la idea que estiguessin participant i fent després el programa que faran unes altres persones. Ja anava a l'EI. I després, l'altre podcast valencià premiat és el del Centre del Camp de Cultura Contemporània, fet per Amàlia Garrigós, que ara que sona d'Amàlia Garrigós, entra i s'incorpora a la xerrada. Hola, Amàlia, benvinguda. Abans. No he calculat ben bé el temps. Ja ens hem distribuït. Molt bé. Bon dia a tots. Bon dia. Pots seure, respirar tranquil·la, perquè seràs l'última ponència. Molt bé, molt bé. Aleshores, hem pactat, hem consensuat, fer una primera part de l'acte presentant-vos a cada ponent ràpidament i que cadascú diga la seva sobre aquest tema tan interessant com és una nova forma de fer programes de ràdio per escoltar. Això que no existia fa uns anys i que ara ja està de nou com una altra manera d'arribar continguts de tota classe, de diverses matèries i de diverses persones, siguin periodistes o siguin especialistes en algunes temàtiques o simplement de l'amor a allò que fan. Tenim una taula completa amb persones que estan vinculades al món del podcast i començarà la primera ponència. Seré dur en el tema del temps perquè amb 60 minuts, perquè després a les 7 en punt podem anar al següent acte d'avui, clar, seré dur en el repartiment del temps. Primer intervindrà José Ignacio Pastor Pérez, fundador i president d'Honor, que tots coneguem de SICOM, una persona molt, molt activista, que porta molts projectes endavant. Jo ens hem conegut gràcies a la veu, però bueno, és una de les persones que tens en l'agenda i que contínuament per moltes activitats que fa al País Valencià, especialment a la ciutat de València. És cap de Espera Pau, jubilat, és cap del Servei de Transparència i Govern Obert de l'Ajuntament de València, és membre del Consell de la Ciutadania de la Corporació Valenciana de mitjans de comunicació, és un home que en sap de tot aquest entramat de la comunicació valenciana, sobretot en els mitjans públics, i vicepresident del Consell d'Administració de Ràdio i Televisió Valenciana 2003-2011. Des de SICOM impulsa diversos projectes relacionats amb els podcasts i els continguts en valencià. Alguns exemples, Valentubers, després Valençubers, així com Testa, el Mur, i és qui amb el programa València Clar i Transparent, que ara emet cada dimecres en directe a Ràdio Clara, formació en podcast d'associacions, píndola per l'Ansia, etc. Per tant, té la paraula, José Ignacio, ja pots dir el que tu creies. Jo controlaré el temps. Gràcies. Molt bé, avisa'm un minut abans, llegint-la. Sí. Bueno, bona vesprada a totes i a tots. Això del podcast és un fenomen que pareix que siga nou, perquè se l'ha posat el nom ara, però cada vegada ja fa molts anys que se feia això. I inclús puc dir que estem en una celebració de decenes d'anys del primer que se va fer, però no entrem ahí. Com heu vist, a SICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, farem 14 anys el mes de novembre i sempre hem dedicat aquesta inquietud de les noves formes de comunicar la ciutadania i
en comunicació. Hem espentat molts projectes diversos, com heu sentit, des de, per exemple, ajudar al projecte del MUR, que és un projecte de memòria històrica que ha tingut un gran creixement visual en la pròpia punt de... que era un projecte d'espectar la gent que ha tingut en lluny, o en el moment de la pandèmia som associació de consumidors, així com testa. I així com testa era pues, una gent que davant de les preguntes que n'hi havia pues, gravava un vídeo en YouTube, etc. Hem fet alguna experiència, bueno, també hem creat ràdios associatives, hem fet tallers, tenim un gran equip, tenim a Carles López Cerezuela, tenim a Francesc Fenollosa, tenim a gent que són coneguda en el sector de la veu, de la creació de continguts digitals, i per la qual cosa, bueno, pues estan ahí. Dir-vos alguna xifra i luego podem entrar en el diàleg. Espanya, en el 2019, era el país que més seguia el podcast de tot el món. Actualment, els últims estudis del 2022, no tenim dades encara del 23, diu que hem passat a ser el segon després de Suècia. Aquí tenim a Quim, que és expert en temes de dades obertes i de més, és enginyer. Vos recomano que Statista, sense la E, Statista és gratuït i podeu fer el seguiment. La qual cosa vol dir que és un tema important. I és important no només perquè ho diguin les xifres, bueno, també dir que el creixement del seguiment del podcast, a pesar de que, com se'n recordeu, quan va aparèixer la tele, dient la ràdio està morta, i la ràdio està més viva que mai, doncs el podcast també són altres formes de canal. I quan fem esport, quan mos xitem, quan no sé què, doncs sentim el podcast. La qual cosa, diuen Nielsen, sabeu que, no sé si vos sona, que són de les mesures d'audiència, fa una predicció d'un creixement anual del 20%, una passada, i s'està cobrint 17%. I en la realitat es veureu que el país, diario.es, la web, tot el món està creant el seu podcast, inclús diari, perquè veuen que això marca tendència i és una forma d'aplegar de forma diferent. Per la qual cosa bueno, estem davant d'un fenomen molt interessant. També dir-vos que he creat un projecte, que després pot parlar més directament Aitor, que estem recolzant projectes, l'acceleradora, de coneixements, de l'accelerador de continguts digitals en valencià, que ve a replegar aquest tipus de qüestions. En el seu moment van fer unes jornades, un congrés, que després Plataforma per la Llengua va recolzar també, que era el Congreso de Memes en valencià. Ens diuen que estaven locos i bueno, pues la Biblioteca Nacional a replegar els memes, no sap què faran ells, però això va tan ràpid que els arreplega. Per tant, estem davant d'un fenomen no comunicatiu que, a més, cada vegada, quan la intel·ligència artificial això va canviar total, està canviant totalment, perquè el tema dels idiomes no n'hi ha problema de barreja d'idiomes, però nosaltres el que volem defensar és en el català el contingut. I dir-vos que, bueno, després acabarem en això, crec, nosaltres defensem, jo personalment defense que fa falta agregadors i agregadores, és a dir, el hub és algo modern, és algo que té que estar ahí, i n'hi ha molta gent fent coses, n'hi ha gent professionalment i n'hi ha gent de forma amateur. N'hi ha gent que fa coses que tenen molta audiència i n'hi ha gent, bueno, doncs com arrepleguem això? Una forma que entre tots donem suport, perquè així és el que podem fer, crear a molta més audiència i podem enriquir el nostre panorama, que la nostra missió, com així com, i en això acaba, és la millora de la dieta mediàtica de la ciutadania. I per tant, què és el que s'alimentem? Que normalment tenim molt de greix, molt de fem, molta alimentació tòxica mediàtica, i per tant, doncs, com podem millorar aquesta dieta mediàtica. Moltes gràcies. Passem, donem la segona paraula. Sabeu que vulguem que siga interactuar, no siga només les ponències o les vostres exposició de les idees. La segona persona que hem convidat a l'acte és Anna, de Dolce Pal Cafè. Ens acabem de conèixer fa uns minuts, per mi encantat. Llicenciada en Comunicació Audiovisual per l'Escola Politècnica Superior de Gandia. És autònoma per conseqüència malabarista i ara mateix, jo també soc autònom fa molts anys, i ara mateix forma part de l'associació cultural La Ena Flotante i s'encarrega de la producció i comunicació del projecte Tornem Cultura i Sostenibilitat.
ara mateix forma part del podcast el Dolcet pel Cafè i per això forma part d'aquesta taula i li donem la paraula que ella ens exposa la seva visió d'aquesta manera de contar històries que somen. Bueno, la meva, gràcies per convidar-me. La meva visió és una quarta part de la visió, perquè som quatre al podcast. Som Jaume, Cristian, Artur i jo. I com, no sé si el 85-90% del podcast és de somis, som supergraciosos i interessants fer un podcast. I això va ser. Doncs jo puc parlar des de la meva visió personal i des de la vivència de l'escena valenciana, que vam conèixer literalment en aquesta aula farà un any. Nosaltres en un any hem fet dos temporades, que són uns 30 capítols, uns 14-14 per temporada i dos directes. Les dues temporades hem acabat en dos directes, uno en la Universitat d'Alacant, en el màster del professorat de valencià. I el segon fou en el FESIOC, este juliol, que la meitat del capítol va ser prou seriós, nosaltres és prou d'humor, xorraeta millennial, perquè som els 3 del 90, i són temes supergenèrics, i no sé, nostàlgia també millennial, xorradetes, coses que parlem molt del col·lectiu de TTV. Però jo, o sigui, em fascina perquè jo, si tinc que dir si interessa el que diem, ja no la nostra vida, o ja no el que diem, sinó els temes o el enigma de voltar, que no és perquè jo en la vida, que un any de vida que té la voltar. Anem a gravar la cosa, però jo te puc, si hi ha també me pot corregir o sumar el que vaig a dir. Les temàtiques són vàries. El podcast d'avui és literari, que és el més serio, entre cometes, i també utilitza el registre prou serio com el nostre, però, per exemple, Lourdes, jo he fet la feina i he sentit esta setmana el seu primer capítol de la quarta temporada, en el París, quarta, i parlen de la ciutat i de la temàtica general i comencen a recomanar un munt de llibres, un munt de referències, en parlen de Lorca, de com vivia a Nova York, etcètera, etcètera. Però també està bastant... És que la penya va per ahir per la ciutat, o sigui, és un llenguatge que aprema molt. L'edat d'aquestes dues persones de gent random, diria que més o menys, està en la mateixa dècada nostra, en quant a el que diem abans, que són millennials. Després estan de Parquineo, que són de la Rio Zeta, el Centre del Carme, que no diré ser boomer. No, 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 temàtica, no, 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 claro, claro. Que no diré el ficcional, pero es un día dos capítulos y dentro de lo que es el art y lo que es un podcast de un museo, que es un museo que está, o sea, acapara un montón de temàtiques, pero es muy moderno y que ya incluso cosas que porta a l'extrem, vaig sentir la teoria de dioses, que es una obra de teatre. Són llenguatges i són temàtiques superdiferents i superàmplies que jo crec que sí que interessen perquè la gent està sentint-ho. O sigui, nosaltres tenim un vídeo en YouTube que té 750 reproduccions. Òbviament, jo no puc comparar-me en uno de Podimo o de Primavera Sound, però a mi és una locura. Perquè jo, o sigui, jo el que faria amb ells en la cafeteria de Cervalls. I la gent interessa, la gent interactua, t'escriu un DM en Instagram i jo soc d'Albacete, m'encanta, i estic aprenent valenciano. Pues son cosas que yo no me podría imaginar, pero yo creo que sí que interesa que la gent esa oferta que té en castellà no la tenia hasta ara, perquè ara vos dirà Aitor, que ho sap jo mereix, però nosaltres tenim un Excel i quan fas una campanya o fas TikToks o vos estàs en tots els mitjans o regalar tot el món a totes les edats tal, tal, més allà del teu nicho, potser tens un 10% de repercussió. No estem fent res des de juliol. Si no tenim un títol, 90 reproduccions en un capítol, que després si no ho tindré tant, estic en pausa perquè tinc ganes de tornar a... Jo també tindré ganes de gravar-lo. Entonces, jo te diria que sí que interessa, que ja m'ho veiem, que la gent el que li dones, evidentment, si hi ha un amic amb qualitat i varietat, que allà sí que la busca. Entonces yo, que he llegado por ahí una pregunta del futuro del podcast en Valencia y en el País Valencia, pues creo que este lo foqué, que el futuro no es negro, te diría. Vamos, yo encantadísima. Y algo en el nivel personal,
pues no va a tener una empresa ahí que ahora se vienen cositas, porque anem a gravar en un museu d'ací de València. O sea, estan passant molts coses que jo no era festivals en directe, és directes en si, que ja t'has de dir que vull anar, que te pretenen 80 gaires plenes, i lo de fi, com de la podcastera, pues és que sí que ja, hi ha un mogolló de varietat i un abanico. La tercera persona que ens acompanya avui és el amic Joan Camp, ens coneguem ja fa des de l'any 2012, fa per anys. Sabem els dos el que és treballar, produint mitjans, productes, diaris, i tot tipus de continguts en català, en la nostra comunitat lingüística i a Catalunya, però amb una empresa que opera en tot el territori de parla catalana, o conegut com a Països Catalans, i nosaltres fem un diari a la veu des del País Valencià, que és fer periodisme 100% en valencià ja durem 10 anys, en broma. Majoricitat. Sí, sí, la veritat que gràcies a molta gent i per tant compartís molt el que acabes d'explicar-nos. Joan Camp és empresari, és editor de La Mira, Via Sona, Social.cat, entre d'altres, i no m'ha posat així el més famós, el inicial. Bé, racó català, va, vaig a dir-ho. Patró de la Fundació.cat, membre de la Junta de l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació AMIC. Nosaltres hem fundat l'AMIC Valencians, que som la llengua i el país com ningú. És la primera missió que em va donar. Jo l'admire perquè té unes capacitats de treball impressionants i sempre té una cosa que molts catalans no tenen, molts catalans del principal no tenen, que és la visió sempre des del País Valencià. Per cert, mos coneixim durant un any a través d'internet, sí, és que us ho he de contar. I la primera de... A veure, com que tinc poca estona, vaig una mica al gra. Jo diria que la comunicació ha canviat, no? O sigui, el titular, però és un titular que és molt simple, perquè de fet la comunicació no ha parat de canviar, vull dir, des que existeix la comunicació. El que passa que l'última dècada, els últims 15 anys, l'explosió ha sigut enorme, no? I ho ha fet en fons, en forma, en canals, en registres, de moltes maneres diferents. Ha canviat inclús en maneres que no en som conscients, perquè nosaltres cada qual forma part d'una generació, cada qual de la seva, i cada qual ho veu a la seva manera. Jo tinc un fill que es diu Aniol, abans d'ahir va fer 8 anys, i me'n recordo que fa uns quants anys, quan és petit, un dia que estava mirant la tele, i em va dir, papa, apreta pausa, que vull anar a fer un pipí. I vaig dir, no hi ha pausa. I el tio, no sé què m'estàs dient, vull dir, què vol dir que no hi ha pausa? I va agafar la tele i va parar, de la seva manera, pausar allò, quan va fer un pipí, per tornar. Per tant, els que venen per sota assumeixen aquests canvis d'una manera molt natural. En canvi, nosaltres, la comunicació continua, suposo, una cosa real i existent, no? Però la comunicació no para de canviar. De fet, el gran boom, recordeu segurament la sèrie Lost, vull dir, va tenir 15 anys o 5, més o menys, jo diria que és una sèrie que va obrir una manera de fer les sèries. Les sèries de televisió abans les feien un dia, una hora, el dijous a les 10, i si aquella setmana no la podies veure, doncs no la podies veure, i punto. Per això, quan començava una sèrie, feien aquell resum del capítol anterior, per si algú s'havia perdut, tal, doncs no, amb l'entrada d'internet, aquestes coses apareixen, i la sèrie te la poses tota de cop, i te la mires tu quan vols, quants capítols que vulguis, apretes pausa tots els cops que vulguis per fer el que vulguis, és a dir, el consum canvia, i curiosament s'ha alterat primer el món de l'audiovisual que el món de l'àudio, perquè com aquí s'ha dit, l'àudio és primogènit des de l'inici d'internet, però ha tingut un gran boom, sobretot a partir del Covid. A partir del Covid és un moment que marca un punt d'inflexió. Jo tinc un bon amic que cap a l'any 2002 o així ens ajudava a gestionar un web que era Racó Català, que amb allò va començar tot. I el tio va decidir anar per la fortuna a buscar feina per Europa, a jugar, a buscar aventures. I el tio va anar a retar a una empresa molt petita d'Estocolm, que es deia Spotify.
i bueno, s'ha passat 17 anys allà, dels quals 15 com a cap de sistemes. Ha sigut el responsable de sistemes a nivell mundial de tot Spotify, està a totes les reunions de direcció, amb totes les ampliacions a nivell mundial, totes les posicions d'empreses i tal, i parlar amb aquest tio és un luxe, perquè quan explica les coses que estaven parlant a Spotify, t'adones que aquesta gent mira molt enllà. De fet, es va adonar que això de la música està molt bé, però és una indústria molt consolidada i que dona molta guerra. I en canvi el podcast, una indústria consolidada, hem pogut crear un post molt fort i estan apostant molt fort per això. No? I ells no pensen tant en el contingut, sinó pensen en la mobilitat. Ells quan projecten el futur pensen en com ens mourem. Si arribem al metro, anem en bicicleta, si treballem a prop de casa, farem teletreball, perquè en el fons és en la mobilitat quan més es fa servir el podcast. No únicament, pots fer-ho des del sofà o pots fer-ho al gimnàs, però va molt lligat a la mobilitat. I ell m'explicava, perquè aquell té les dades, ell sí que té les dades, però ara ja no ho sé, perquè va plegar fa pocs mesos, després d'això de 17 anys, i va tornar a Barcelona, però té les dades a nivell mundial de com funcionen les coses, sap quins països són més forts, quins no tant i quins menys, etc. I en alguns llocs el podcast ha calat molt, no? I posa l'exemple de que YouTube va revolucionar la televisió, però YouTube no. Diu que estem en el fenomen similar on el podcast està obrint un meló que transformarà les ràdios i deixaran de ser com eren. La ràdio és la sèrie que havíem de veure el dijous a les 10 i que tenia una durada concreta. Ara no, el podcast pot tenir la durada que nosaltres vulguem, pot tenir els capítols que vulguem, podem escoltar on i quan vulguem, etcètera, etcètera, no? I és en aquest sentit on jo intento, diguéssim, marcar un posicionament, perquè veig que aquesta crescuda no té una resposta, diguéssim, institucional o sectorial, i en canvi sí que veig, per exemple, els premis d'Onda, de cop munten els premis de podcast, i de les 50.000 categories n'hi ha una que és Premio al Mejor Podcast en Lengua Regional. O sigui, ja directament fiquen allà tot el resto. ¿Vale? Vull dir que, hòstia, no ens mereixem això. Has d'acabar. Bueno, acabo ja. En tot cas, que hem muntat uns premis que són premis sonor, que intentem que dignifiquen, ja no 11 categories, tenim aquí una guanyadora, que és la Mària, aquest any guanyat. Hem creat una associació per intentar articular tot el sector de l'àudio, un portal que indexi tots aquests podcasts fets en llengua catalana, i intentem donar una mica resposta a això. I només deixo una última cosa, que és el futur. El futur ara mateix és prometedor, la intel·ligència artificial fa coses tan interessants com el doblatge en temps real a l'idioma que vulguem, i per tant podem estar fent un podcast en valencià que un senyor noruec l'escoltarà en noruec, i per tant podem començar a tenir una visió més global sense haver de renunciar a la nostra llengua. Per tant, estarem aquí per intentar donar cop. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, el següent ponent és Aitor Muñoz, que bueno, és un creador de continguts a les xarxes socials, coordinador de la plataforma Poblet.info, gràcies a això ens van conèixer i van coincidir en persona. Ja veig que la Déu m'ha fet anar corregent doncs, pràcticament de Nosana, mínim us hem conegut gràcies també a la Déu. Estudiant, a mi em va cridar molt l'atenció que obrim un info que farà un indexat de tot allò que anava produint-se en valencià, i més tenim un diari 100% en valencià. I dic, ostres, això, qui ho ha fet? Com ho ha fet? I vaig demanar que posaran allà els nostres diaris de la veu dels llibres, i va contestar en seguida, dic, ostres, una persona que contesta i fa cas, això està bé, l'hem de conèixer. Estudiant del grau en comunicació audiovisual de la Universitat Jaume I, Aitor crea continguts a les xarxes des del 2015, cosa que amb el temps ja tot ha començat els estudis audiovisuals a la universitat i desenvolupar noves iniciatives en aquest camp en clau valenciana. En l'actualitat és un dels referents de la creació i de contingut, donada la seva constància en formats diversos, des dels vídeos de YouTube i directes a Twitch, en els seus canals YTV, fins al podcast musical amb el projecte Obrint Portes. En Poblet.info ha realitzat una gran tasca creant un espai web que possibilita juntar a tots els creadors de la xarxa en llengua valenciana. No és fàcil fer la idiosincràsia dels valencians i intentar juntar a tots els d'un sector que fem coses semblants i paregudes. Per tant, això és un mèrit, intentar juntar a tots, cosa difícil, cosa que fa molta falta, perquè molts xicotets units tenim molta capacitat de fer coses, bueno, doncs tens la paraula. Bueno, esta, gràcies per convidar-me per la presentació.
Bé, jo estic estudiant comunicació audiovisual, però realment la meva inquietud per l'audiovisual i per fer coses va molt més enllà. En primera de l'ESO vaig començar a fer vídeos per imitació al que consumia en xarxes i en aquell moment els vídeos per descomptat no eren valencià, perquè no em vaig trobar ni ningú contingut en valencià de xarxes. De fet, feia vídeos amb els meus amics, amb els quals parlava valencià, i ni ens van fer la pregunta si tenia sentit, no?, el fet de fer-ho en valencià. Va ser 4 anys més tard, quan vaig decidir canviar el que estava fent per a altre tipus de vídeos, i en aquest canvi me vaig adonar que jo les coses que volia contar en els vídeos les volia contar en valencià, perquè volia contar-se en el mateix to que s'ho conté amb un millor amic. Jo amb un millor amic i en valencià. I és com va canviar tot i vaig començar a conèixer a les altres companyes, en aquell moment pocs que creaven contingut. Vaig conèixer el projecte Valençuers, que era una revista digital que ajuntava la YouTube en valencià, perquè en aquell moment, el 2009, realment la gent quan creava contingut de les xarxes principalment era YouTube, no? Va ser efectivament, com comentava el company, en la pandèmia, quan arriben aquestes plataformes que ja existien, com Twitch, TikTok, Instagram, i comença a haver gent que crea contingut activament a lo bèstia en aquestes xarxes, i ja no només era YouTube, no? I per descomptat, pues, també hi havia gent que ho feia en valencià. I va ser en la pandèmia, a finals de 2020, quan el projecte Valençuers començava a caure en inactivitat i no tenia pretensions de seguir actiu ni d'obrir aquestes altres plataformes. No? I em vaig adonar que, pues, efectivament, hi havia gent que eren aquestes altres plataformes que estava pel seu compte sense saber quina era. Altra gent que ho feia en valencià que podia ajudar-se, motivacionar-se, encara que siguera. No? I vaig crear Poblet.info, no? Una web per a ajuntar. De cara a la galeria, no? Per fora és una web on tot el món pot trobar tota la creació de contingut que fa en valencià, segons el format o la temàtica. Però per dins és una comunitat de creadors que ajuntem, pues, és el més bàsic per a poder parlar per un xat i preguntar-nos què tal o com has fet allò, com has fet l'altre, i d'altra banda per intentar fer iniciatives com l'acceleradora, que comentava junt amb Baticom, i altres iniciatives presencials, com la gala de creació de contingut i altres. Centrant-nos en el podcast, actualment a la web tenim 55 podcasts en valencià, cosa que dona per omplir més una graella de ràdio diària, no? I de totes les temàtiques, teníem, per exemple, podcasts literaris o de divulgació cultural, com és Gen Random, que tenim ara, Contes en valencià, Llegim a l'Andana, Un cabatxista a l'Ollos, Rafañitis, Baix la Lluna, el podcast guanyador de Santa Carme, el Premi Sonor. També tenim podcasts d'entreteniment o conversacionals, com el Dos del Pac Café, de Parquineu, La Secció de Cusat, Club Babalà, A la Fresca, Agres i Dolces, Comentant, Valset, El Despropòsit. Hi ha podcasts de cine i sèries, Sinestèsia, de Televisió, La Taula Fosca, el de la Veu Nov, que Sinestèsia de Veu Nov 11 temporades, de videojocs, del món friki, viatges per terres intermèdies, Checking Pass, Merredo Hawken, Lopiste, hi ha podcast, podcast musicals, com el meu que vaig fer d'Obrim Portes, Va de Rock, A Contratemps, Ampleòpolis, és a dir, hi ha oferta de qualitat de tots aquests i molts més que hi ha a la web. Pues diria que ara en l'actualitat hi ha entre uns 20 i 30 actius, alguns de forma setmanal, altres bisemanals, altres mensuals. Sí, n'hi ha contingut. A diferència de la resta de xarxes socials o de formats, per dir-ho d'alguna manera, el podcast en valencià comença a ser el terreny on ja comencen a xafar-se les temàtiques. És a dir, que en altres formats no passa. Cadascú fa d'una forma curiosament coral, cadascú té el seu format en la seva temàtica i en aquest sentit no s'ha fet. Però en el podcast ja comença a haver més d'un podcast que tracta la mateixa temàtica, no? Per tant, comença a haver una oferta de veres gran, no? És un format, pense, accessible perquè molta gent no s'ha llançat a fer vídeos, a fer directes a YouTube o de TikToks, perquè el fet de mostrar-se i a soles a la càmera costa. Però el propi fet de llançar-se d'una forma conversacional amb amics, amb un micròfon que no te pot costar no res, o inclús amb el mòbil, un micròfon de solapa, s'ha notat que, especialment aquest últim any, ha hagut un creixement molt gran d'aquest format, no? I apel·lant un poc al futur del podcast, no? Està clar que va, jo crec, pel tema de la professionalització. Fins a fa no res, però la gent s'ajuntava a fer el seu podcast i prou, no? Però què trobem ara, en quant a la professionalització? Doncs que hi ha podcasts que aconsegueixen que ràdios locals els produïsquen per a poder tenir una qualitat bona. Després està la gira que està fent la Podcastera Valenciana, que està fent Joves d'Acció, amb el qual s'aconsegueixen un mínim finançament per a que aquells vinguin a demostrar el seu producte, no? Vinguin a mostrar el seu format i que puga vindre gent presencial que el conega. I d'ahí podria formar-se tota una gira, igual que, per exemple, Riures en valencià funciona molt bé en Benimaclet,
de cada dos semanas plenen de alta baixa el local, doncs aquest mateix format es podrien veure per a de quina manera que comença la podcastera podria seguir-se amb tot. Per tant, és aquest camí de la professionalització, de buscar marques que costa, com de per què n'hem fet amb Túria. N'hi ha maneres, no? I estem en la senda i a poc anem veient aquesta llum, molt de la llum, que crec que a poc s'aconseguís i és una llum esperançadora per a podcast. Gràcies. Bé, i l'última persona que participarà és Amàlia, que també ens coneguem, ja fa també un grapat de temps. Jo deia la vaig conèixer pensant, ostres, la vaig conèixer a través d'una altra persona, tinc que parlar amb Amàlia Garrigós. Està dalt del que, no, no, és veritat, perquè jo començava amb la veu i pensava, aquesta persona que es feia programes en directe a la ràdio. Jo vaig a fer una confessió avui, jo soc molt radioient, i encara escolta la ràdio com en directe, d'acord? El dia no m'han afegit encara 3 o 4 hores per a fer més coses, però jo començo el dia connectant-me a la ràdio. Per tant, tot el que és ràdio i al voltant del món de la ràdio, per a mi personalment, és el mitjà que més m'agrada. A mi sempre és el mitjà que més m'agrada. Per tant, moré a Maria Garrigós i quedar amb ella un dia, a l'octubre, on vam quedar en este lloc, doncs bé, va ser, ostres, coneixerà Maria Garrigós. Doncs, va ser molt, molt, molt interessant i a partir d'ahir doncs, hem... Doncs, bueno, sempre, habitualment, sempre anem quedant i anem xerrant de molts temes i de moltes qüestions. Llicenciada en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona, va iniciar-se en la cadena Sèrie de la Televisió Espanyola. L'any 1989 va ser una de les periodistes que va formar part de Ràdio 9 des del començament. És en la ràdio on ha desenvolupat la seva trajectòria professional durant més de 30 anys tocant tots els gèneres de la comunicació i creant marques de programa. Ella és una veu en la història de la Ràdio en Valencià al País Valencià. És una de les veus que representa la Ràdio en Valencià al País Valencià. En quant al podcast, va idear i dir-se, bueno, i a més vull dir una cosa, s'ha comès una gran injustícia col·lectiva, no tenim-la com a una de les veus que hauria d'estar en la ràdio que parlem entre totes i tots. Parlem de Maria Garrigós, per justícia i per el seu mèrit professional, hauria de ser una de les veus que sentim en directe en el que s'anomena Apunt Ràdio, no? Des de l'EM que es diu Apunt, però és una de les injustícies que en la presentació ho sento molt, però volia dir-ho públicament. Malgrat tot, però volia dir-ho. Va idear i dirigir el Mural, un format cultural impulsat per l'Escola Valenciana, que va rebre el Premi Ràdio Associació de Catalunya en 2015 en la categoria d'innovació i el Premi Tirant al millor podcast en el 2016. En aquells anys era una raresa fer aquest tipus de contingut i en valencià encara resultava més estrany. No obstant, això va arribar a tenir vora 2.000 escoltes a e-books. El podcast de Maria Garrigós per la revista Beat València, Sona Cultura, podcast cultural del diari digital València Extra, audiollibre en valencià de 10 capítols, tot això és tota la feina que fa en aquest nou format. Conte contat, homenatge a Llorenç Jiménez, el Compte Contes, Oscar del Samuri, 4 episodis, i actualment realitza Llegim a l'Andana, el primer podcast d'una editorial valenciana, Andana Edicions, pont de 10 episodis, i el CCC, podcast del Centre del Carme de Cultura Contemporània, que és el que ha rebut el Premi Sonor de l'any 2023 dels convocats per l'Apicat. Per tant, tenim avui la sort, la bona sort de comptar amb una persona que en sap moltíssim de fer ràdio en llengua pròpia perquè viu tota la vida amb el format en directe i amb el nou format que ens ha posat. És la paraula. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per totes aquestes paraules tan amables, exageradament amables, gràcies. He de dir, en primer lloc, que s'ha parlat de premis, està el Premi Sonor, que jo crec que són fonamentals, que hi hagi guardons, que hi hagi reconeixements a la gent que està en aquest moviment de comunicació, que és l'àudio, sobretot, encara que hi hagi àudio-vídeos, però per a mi el podcast bàsicament és àudio, a partir d'ahir després pots fer multimèdia, no?, per a arribar a més gent i connectar, però bàsicament és àudio. Així va néixer el podcast l'any 2004, el primer que ho va utilitzar va ser un periodista anglès, i és una hibridació entre el concepte d'iPod i broadcasting, i el que significa és doncs, continguts sonors emmagatzemats i escoltats en línia, en digital. No? Jo, això va ser el 2004, jo vaig fer el primer podcast en el 2014, no? El Mural d'Escola Valenciana,
iVoox va ser la primera plataforma d'àudio de tot l'estat espanyol, va ser la pionera i va ser la que va començar a llançar, no?, continguts. Doncs és molt important que premis com els Premis Sonor i també els d'Infopoder, que l'any va ser la primera edició i el guanyador la segona, reconega, perquè en molts casos hi ha molt d'esforç darrere, hi ha, no hi ha nivells en molts casos, hi ha molt d'amateurisme, però amateurisme en el sentit que no es cobra res, es dedica, hi ha molta professionalitat generalment en la realització dels podcasts. I més quan ho fem en llengua pròpia, doncs està molt bé que ens trobem, que fem networking, que ens envia la gent, que ens valorem, que ens estimem. I per això dono l'enhorabona als Premis Sonor, que vaig molt endavant, i també als d'Infopoder, que això jo trobo que és molt important per a encoratjar-nos i empoderar-nos. Jo crec que el fenomen del podcast és similar al dels anys 90 amb el blog, els bloggers, no? Hi havia molts blogs en aquell moment, ara va haver un suflet i s'ha desinflat un poquet. I ara estem en aquest punt de l'àudio, que és, estem en l'era de l'audificació, no només dels podcasts, sinó també dels audiollibres. En els diaris digitals pots inclús escoltar àudio. El Catalunya Ràdio ja no és ràdio, sinó Catalunya Àudio. En fi, totes les emissions autonòmiques que porten ja molts anys tenen la seva plataforma de podcast. És un fenomen comunicatiu molt interessant, molt accessible, i permet la connexió amb moltes comunitats. Abans ho comentava el docent del cafè, no? Que pot ser, vosaltres vos dediqueu no especialment a la comunicació, o tingueu les vostres professions o oficis o no, però teniu ixa trobada cíclica, setmanal, quinzenal, mensual, amb una comunitat de seguidors que combrega amb vosaltres la vostra manera de veure el món, la vostra manera de parlar, les vostres temàtiques, interessos, preocupacions, i això és genial que ocorrega, no? Que hi hagi tot aquest ventall de propostes de podcast conversacionals, estem parlant, no?, els conversacionals, de gent molt jove que està creant comunitat, i més si és la nostra llengua, doncs jo això ho aplaudís moltíssim. Sé que Xavier Martínez, el meu company en el podcast de l'Andana, de Gemma d'Andana, ha fet un treball, Víctor, també, per aglutinar, per promocionar, fa una tasca increïble de promoció, Xavier. La Podcastera de València va néixer, per cert, de, si recordeu aquell podcast que es gravava en Ràdio Godella, molt gamberro, com era? Cale Barraca. Cale Barraca. Cale Barraca. Va néixer d'ahir, i se concepte, i a mi realment m'agrada moltíssim, la Podcastera valenciana. Doncs Xavier ens aglutina en xarxes socials, ens promociona i també ha fet el TFG i està preparant un treball molt important per al Consell Valencià de Cultura, que ha demanat per primera vegada, el Consell Valencià de Cultura ha demanat un estudi. El Consell Audiovisual, jo diria, el Consell Valencià de Cultura. El Consell Audiovisual de la Comunitat Valenciana ha demanat un estudi de podcast. I això és molt interessant que ocorrega, perquè a veure si les institucions públiques i les empreses públiques comencen ja a, doncs, a apostar, però a apostar també amb diners, vull dir, s'ha de posar dinerets, perquè hi ha un guió, perquè hi ha una realització, perquè hi ha un tècnic de so, perquè hi ha moltes despeses i perquè és un treball, en definitiva. Doncs ja, por lo tanto, cierro. Eso es muy mal, ¿eh? Y res, os recomano molt el treball, si no sé si està a disposició de pública, perquè hi ha un cens molt interessant. Sí. A veure, aquest encàrrec és un encàrrec que fa la Facultat de Periodisme de la Universitat de València, amb un conveni que fa amb el Consell Valencià de l'Audiovisual, bueno, la resta d'universitats valencianes, per a fer una foto fixa de l'audiovisual valencià, de com està ara mateix i de els propers anys com anirà evolucionant, i els propers anys anirem fent altres estudis d'altres coses. No? Ara és una foto fixa i pot ser l'any vinent fer un estudi de gènere sobre l'audiovisual valencià, per exemple. No? Sí. Ara mateix és aquesta foto fixa, però és la primera vegada que es posa blanc sobre negre la qüestió del podcast valencià. Moltes gràcies, concloc ja en una frase. Únicament vull dir que és molt interessant que es facin aquests estudis. He dit el Consell Valencià de Cultura, però el Consell Valencià de Cultura també s'hauria d'interessar. Per cert, el Consell de l'Audiovisual Valencià, per a que tingui aquesta informació del podcast, que a punt, per fi, obre una plataforma de podcast, ja seria hora, ha fet algunes incursions, però no suficient per a una ràdio pública. I d'això, 55 podcasts que tu parlaves, Aitor, conversacionals són
el 98%, probablement, o 97%. Jo el que demanaria, clar, per això es necessita més temps probablement, perquè és molta laboriositat la de fer podcast narratius tant de ficció com de no ficció. Els de no ficció van de la mà dels reportatges sonors, del documental sonor, que això és molta més implicació de temps d'anar a gravar, de fer el guió, d'editar, de realitzar. I d'altra banda, els podcasts de ficció, que per a mi, cada vegada que escolto un podcast de ficció, em retrotrau a la ràdio antiga de ma mare i de ma abuelo, quan escoltaven les radionovel·les i ho feien amb efectes artesanals. Ara, amb tota la disposició tècnica d'efectes sonors que tenim, és al·lucinant el que hi ha per ahí. Doncs seria molt interessant que apostarem també per això, narratiu de ficció i narratiu de no ficció, conversacionals per descomptar, a tutti plen, però també aquests altres gèneres. Moltes gràcies. Gràcies a les ponències. Teniu la paraula vosaltres i vosaltres, perquè així el que, encara que queden pocs minuts, sobretot si volem respectar la puntualitat del directe de gent random a les 7 en punt, i això és la qüestió de tallar aquest acte. Però podeu intervindre i es podeu ja, així començar a dir-vos, a plantejar qüestions o a interpel·lar-vos, perquè ahir en el cafè hem estat parlant també d'aquesta temàtica. Qui vulga? No sé, Xavier, si vols acabar d'explicar el que s'hagués explicat. Xavier, un moment, Xavier, el que comentava, està publicat o se pot... Encara no, val. Està fent-se. Tanquem aquesta setmana i, no sé, els terminis de la universitat ja. Però la idea és publicar-ho, fer una publicació, presentacions, jornades, vull dir que això va anirà. Joan. Jo vull fer una esmena o una reflexió, que s'ha parlat aquí més d'un cop de la podcastfera valenciana, que, clar, jo intento pensar en el global lingüístic. Per mi no és català, valencià o mallorquí. Vull dir, o sigui, venim d'una herència de tenir unes fronteres territorials que TV3 es podia veure aquí, Gran Mama es podia veure allà, etc. I això ha desaparegut, i per tant, per primer cop, crec que hauríem d'obrir una mica la ment a pensar que escoltar un contingut perquè t'agrada més enllà de si és valencià o si és, sempre i quan sigui amb la teva llengua d'ús, que en aquest cas és el català, eh? Vull dir que jo aquests dies he estat escoltant un podcast d'IV3, que IV3 sí que s'ha activat, que es diu Campeón, que va... Tot i que el dona en castellà és un podcast en català d'un productor musical que és un puto màfia, és un pirata i tal, i explica la seva història, curiós, interessant, i per tant, no, de la mateixa manera que escolto en Toni Afon, escoltava Orin Pas, penso que no ens hem d'haver de tancar, ja està, és una reflexió meva, eh? Sí, que... totalment, Joan, jo també ho crec. Jo quan parlo de valencià és com li dic jo per català, en realitat, és a dir, intento escoltar tot el que fa el territori lingüístic i més enllà, i la veritat és que a nivell de Catalunya s'estan fent coses meravelloses, i a Catalunya Ràdio concretament tenen una plataforma de... Però aquí també, eh? O sigui, en els Premis Sonor, el jurat, que jo no estava jurat, eh? Ens van destacar l'alt volum en qualitat i en quantitat dels podcasts valencians i mallorquins. Hi havia molts i molt bons. I de fet, aquest any van guanyar dos de valencians, el teu i el de Parquineo, i l'any passat van guanyar dos de mallorquins. I no és per molt, el jurat ho va triar així. Per tant, intento pensar en aquest global i pensar que som 12 milions i no 7 per aquí, 5 per aquí. No, això és meravellós i és molt necessari que siga així. Hem tingut barreres històricament, ara que no hi són, però intentem fer-ho pràctic, això. El que passa és que tant Catalunya i el País Basc també passa, que entre molt a la plataforma de l'euskera, que estan més acostumats a fer altres gèneres, el que comentava abans, no? O hi ha més aposta en la ficció, i la ficció necessita molta pasta per fer una bona ficció sonora, ara mateix. Faig una mica de promo. Aquest estiu hem presentat un podcast que és la història del feixisme a Catalunya, des de la mort de Franco fins a l'actualitat. Són 10 capítols de mitja hora que hem fet amb Catalunya Ràdio. Ha funcionat molt bé. Clar, algú ens deia, hòstia, és narratiu, no? I deia, hòstia, potser fer-ho en pau valenciana. I vam dir, no hi ha hores al món per cobrir la història del feixisme aquí baix. Vull dir, hauríem d'anar a una hora per... Cada capítol cobria una setmana d'història perquè... Però bueno, se'ns ha dit, vull dir que potser si algú hi s'anima, doncs estarà molt bé. Sí, hauríem de consultar algun expert com Miquel Ramos, que ens ha publicat algun llibre, i extraure d'ahir temàtiques que tenen a veure amb el feixisme, és molt necessari. Ara, per cert, per a ser justos, Apunt, la ràdio d'Apunt, ha estrenat un podcast de ficció que es diu Júlia, que està basada en La revolució del petroli, una novel·la d'Isabel Clara Simó, La revolució del petroli del Coll, i són 10 capítols. És la
és la primera ficció episòdica que fa Abun i també el programa és futur. Abun també està preparant una OTT, una plataforma, però que tampoc sabem quan arribarà, ni ells mateixos sabem ben bé què continuïs per a tindre, perquè el dimarts parlava de la digital d'Abun i ni ells mateixos tenien molt clar encara. Yeah. Tenien clar que volien fer la OTT, però no sabien molt bé. Però en principi no és o parla per experiència pròpia. Bueno, els contingus, que s'ha de forçar. Clar, però el contingut que m'han comprat a mi ha d'estar per a l'estiu. Per tant, no sé com ho estrenaran. Igual no tenim plataforma i ho estrenen en ràdio i després ho penses, no sé, a saber. Però vaja, en principi la seva idea és que el 2024 siga l'any que l'any. Recomentades de Valenciana Catalana, o el president de nosaltres, el poblet, va néixer, agarra, se fa un recull del contingut de la presidència, bàsicament perquè per a mi, que era l'única persona que estava ahí, és inaccessible poder arribar a tot això. Un equip gran, no crec que faria mil coses, igual que suposa que els joves d'acció, la podcastera que estan fent ara, que és més difícil dur a podcastera que no siguin d'ací, valencians, perquè es desplacen a Duro. Per tant, crec que quan ens referim a la podcastera valenciana, les coses que fem ací, és perquè jo en el meu cas, des de Poblet, no arribem a ser l'equip, la gent, que per assumir, fer un índex de totes les iniciatives de totes les plataformes en català i en quant a l'iniciativa presencial, doncs perquè és més difícil. Però igual que va haver iniciatives l'any passat, com la troca per les institucions, doncs s'ha de buscar aquests espais que deixisquen aquests fons, tot i que són més difícils a l'hora de trobar-lo presencialment, però sí que és veritat que en l'àmbit digital no n'hi ha cap barrera que es pugui. La paraula, José Ignacio. Perdoneu, queden 9 minuts per a les 7. I hem de fer una foto i anar a acompanyar al postre de directe, el que vulga. Per tant, José Ignacio. Bueno, jo crec que n'hi ha... Estan sentant les bases, clar, en un moment així és difícil, però jo continuo dient lo de l'agregació. I l'agregació de coses molt disperses, perquè ara, per exemple, està comentant Maria que no n'hi ha molt de narratiu o ficció. N'hi ha un mogolló, però no està agregat, està perdut. Nosaltres tenim socis que han fet Russafa, que tu has participat, com Fenollós i demés, però tots serien d'altra manera. Sí, hi ha alguna cosa a fer. Per exemple, David Vidal, el petit editor, i Vicent Camps... Han fet audiollibres. Estan fent audiollibres, que és una qüestió molt xula. Tenim un projecte ara amb Pablo Gil, que és un projecte sobre una història de la rata i tal, que està ja fent unes proves en castellà, està fet en anglès i ara anem a fer en català també. Vull dir, que encara xiquets i de més. Vull dir, però n'hi ha moltes més coses, perquè clar, la radionovel·la que era, realment estem parlant d'un vot de generacions, no? Però com fer això? Nosaltres estem també treballant en una qüestió que és el dret d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació, que no apareix. La visibilització del sector associatiu valencià, català o el que sigui, però així estem molt fotuts. I hem creat una experiència que l'hem plantejat a punt, però a la corporació, i no se lleven la pasta de les mans, és un treball que vam fer des del Consell de la Ciutadania, que jo estava en l'anterior etapa, i estem fent el qui és qui. Llavors fem entrevistes, per exemple, les últimes que hem fet, al president de la Ciutadania de Campanar, al president de la Ciutadania de Jesús Patraix, de Patraix. Demà tenim programa de ràdio i farem a la Ciutadania de Veïns de Barri del Carmen, i són peces que les donen visibilitat i demés, però també detectem un problema, perquè així no va ser sol, que les pròpies entitats que necessiten aquest material per poder-lo penjar, nosaltres el gravem, fem el streaming en Facebook, ho editem, de YouTube, i després volem el dit per distribuir les seves actuacions. Llei de visualització és molt fàcil. Finalitzar. Algú del públic... Una altra cosa. Sí, això. Algú del públic té alguna pregunta molt ràpida o alguna qüestió? Senyor Joan? No, crec que agregació, però prescripció també. És a dir, perquè posar tot a pilar està bé, ordenar-ho i classificar-ho, però que algú et digui què val la pena i què no i tal, això és tant o més important. Això ha de ser l'audiència. És un problema, perquè l'audiència és milionària d'aquelles bestieses
que el de caribe de qualitat dirien que no. Quan fem un podcast de qualitat seriós i tal, és difícil, com està ben dient, a lo millor, que és una passada el que fan ells, però n'hi ha que estudiar-ho, perquè esteu, alguns estan fent podcast d'una hora, hora i mitja, hora, dues hores, i funcionen, i altres són peces. És a dir, la prescripció crec que és important. I per cert, una qüestió, està en marxa, ho dic perquè si s'animen tots, i vosaltres oferim la xicoteta estructura de Sico, acaba d'eixir les ajudes per a la compra de drets de projectes que no estan fets de parapunt. Podria ser un tema xulo, plantejar un projecte sobre la història del feixisme valencià. Sí, sí, i tant. Contingut n'hi ha diari, setmanal, doncs no m'ho casaria. Si voleu, quedem un altre dia, continuem este superinteressant debat sobre... És a dir, que hi ha futur, eh? Perquè a mi veig que hi ha molt de futur, la gent ha molta evolució. Estem en el punt, eh? El punt inicial. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència i sobretot als ponents per les vostres aportacions. I a Joan, per la confiança en poder presentar i moderar aquest acte. Moltíssimes gràcies. A les 7 en punt, baix, riu gent random en directe, parant el programa. I vosaltres una foto ràpidament al terrat. Pues acaba de xerrar, eh? De veres que sí. Hòstia, avui no fem foto. Ja portem una hora de cafè, eh? Sí, sí.